Bé, bon dia. Anem a parlar de la necessitat i la demanda d'habitatge i, bàsicament, dins dels molts temes que podíem parlar-ne, se centrarem en el problema de l'accessibilitat. El problema de l'accessibilitat, bàsicament, té dues vessants. La més greu és aquella part de la població que, necessitant d'habitatge, no pot accedir al mercat perquè els seus ingressos no ho permeten. La segona part de l'accessibilitat és que el grau d'esforç que es fa per a pagar-ho bé el lloguer quan ja tens una casa llogada o bé per a pagar la hipoteca, en lloc de ser un percentatge raonable de la renda disponible, és un percentatge excessivament alt. Són les dues vessants de l'accessibilitat, parlant d'ara mateixa, d'Espanya, del País Valencià. Aleshores, jo tractaré de centrar-me en la mesura del possible al temps que tinc i que s'entenga una mica l'argument. Per estructurar una mica el discurs o el fil conductor, dividiré la meva exposició, la meva breu exposició, en tres apartats. El primer apartat té relació amb els conceptes, el segon apartat té relació amb les dades i el tercer apartat té relació amb les polítiques. Pel que fa als conceptes, crec que és important, perquè hi ha una relativa confusió en algunes coses, volia començar explicant la diferència entre el que és la necessitat d'habitatge i el que és la demanda d'habitatge. La necessitat d'habitatge no és un concepte, diríem, econòmic, és un concepte més sociològic i depèn tant de la demografia com, sobretot, d'una cosa que es diu, que s'entén sempre, que és la creació de noves llars. És a dir, la gent que necessita tindre una llar on estar, gent jove que vol independitzar-se o gent que parteix d'un nivell d'una vivenda ínfima de qualitat i que aleshores necessita una altra. Per tant, hi ha un concepte de necessitat, d'un bé de consum, que l'important és l'ús que es fa de l'habitatge com un lloc per a protegir-se. Això és el que normalment, quan es parla de quantes vivendes cal fer, quants habitatges cal construir, es parla normalment o sovint de la necessitat. Una altra història diferent, absolutament diferent, és la demanda. La demanda és allò que el mercat, en principi, respon a aquesta demanda. Aleshores, hi ha tres tipus de demandes molt diferenciades, que és, per un costat, la demanda que podríem dir de consum, entre cometes. És a dir, tot el món necessita un habitatge, sigui en propietat o en lloguer, que ja parlarem d'això, i diríem té normalment una sola residència i l'utilitza per a protegir-se del mal temps, per a poder tindre un lloc on dormir i on tindre la família si la té o si és monoparental on viure. Això és una demanda l'habitual, diríem, que independentment del que te costa pagar-la, és el que normalment la major part de la població té. Després hi ha una altra demanda, que és la demanda d'inversió, que s'ha posat prou de moda en les diferents bombolles especulatives que hi ha hagut a Espanya en els darrers anys. La darrera fou quan estava Borrell, la penúltima fou quan estava Borrell en el Ministeri, que fou després de l'entrada al Mercat Comú, de 86 al 91, però la més forta, tot el món la coneix, és la que es produí en el 2008-2013, que és com a conseqüència de la crisi de subprimes i del tancament de Lehman Brothers, afonar el sector immobiliari i amb ell el sistema financer, i tinguem una crisi que durà fins al 13 i que es perllonga una mica perquè el Bundesbank digui que hi havia que apretar-se el cinturó i aleshores se prenen mesures de restricció que foren pitjor el remei que la malaltia. Però això seria un altre tema del qual no parlarem avui. Per tant, la demanda d'inversió és quan els preus de l'habitatge creixen de forma sostinguda durant un període relativament llarg, aleshores els inversors canvien les seues perspectives, les seues tendències d'inversió i dediquen diners a un bé que se revaloritza en el temps, que és el sòl per a construir i els habitatges construïts. Aquesta demanda és una demanda d'inversió, no té res a veure amb la necessitat, és simplement perquè l'habitatge és al mateix temps un bé de consum i un bé d'inversió, en la mesura en què és ara, per exemple, com els tipus d'interès estan molt baixos i tampoc els bancs donen pràcticament res, zero, als dipòsits, doncs ara ja parlarem, ha tornat a revifar una mica el sector immobiliari i de fet està creixent el número d'hipoteques.
Aleshores tenim la demanda de consum, la demanda d'inversió i la demanda turística, que és la demanda de segones residències, sigui apartaments de la costa, que sí, evidentment, el nostre país és important, o siga baixa densitat, en les perifèries de les grans ciutats o en les zones costaneres. Aquesta demanda turística està a mitjà camí entre la demanda de consum, però no és necessitat, evidentment ningú necessita tindre una segona vivenda, no és una necessitat òbvia. Sí que pot ser en part un medi d'inversió, perquè de fet hi ha molts diners que es dediquen a la compra de vivendes o habitatges turístics per revendre-los després. Per tant, en resum, la demanda, que és diferent de la necessitat, té tres components. La demanda de consum, entre cometes, la demanda normal, la demanda d'inversió i la demanda turística, que és una tercera modalitat. Bé, si aquests tres components fan la demanda global. Si agafem les necessitats d'habitatge i les restem aquella part de les necessitats que cobreix el mercat, que seria la demanda de consum sols, tenim el que seria la demanda insatisfeta, que altra gent diu que és la demanda potencial. És a dir, si no hi ha possibilitats per ingressos, després veurem que no, d'accedir a una vivenda, hi ha una demanda que no se pot resoldre, que no se pot fer efectiva mitjançant els mecanismes del mercat. I apareix el tema de l'emergència habitacional, apareix el tema del lloguer social, és a dir, d'aquella demanda potencial que, com el mercat no la satisfà, hi ha que cercar altres vies per tal de satisfer-la. Per tant, i l'accessibilitat, evidentment, com ja he dit abans, està molt vinculada amb els nivells de renda. Si hi ha problemes d'accessibilitat, sigui perquè no pots accedir a l'habitatge o sigui perquè te costa molt d'esforç mensual, és perquè hi ha un desequilibri entre un nivell d'ingressos de rendes mitges, que després veurem en quines xifres estem parlant en Espanya en general, i els preus de l'habitatge, que siga en propietat o siga en lloguer, són molt més alts del que diríem, si hi ha una recomanació més o menys genèrica de que l'habitatge no deu de suposar més enllà del 25 o del 30% de la renda disponible, doncs, per exemple, en el lloguer hi ha xifres de que l'esforç de llogar, quan la gent pot llogar-les, que no sempre, està al voltant del 40-45%, en terme mig. Per tant, hi ha una transferència de renda massiva de tots els que tenim habitatge, siga en propietat o siga en lloguer, i el que fem és transferir una bona part del que guanyem del nostre treball al sector immobiliari. El sector immobiliari que ara comentarem perquè en Espanya ha assolit, en Espanya i en Europa, però així en característiques singulars ha assolit la importància que té. Bé, això per quant als conceptes, bàsicament per diferenciar necessitat de demanda. Pel que fa a les dades, després parlarem de les polítiques al final, hi ha algunes dades que convé deixar clar. En primer lloc, encara que es parla molt del tema de la limitació de lloguers a Espanya, el percentatge d'habitatges en lloguer és molt baix. Passa el mateix en altres països del Mediterrani, per raons que seria llarg d'explicar. També passa en Grècia, en Portugal, en Itàlia. Aleshores, diríem, així el mercat de lloguer és minoritari. Segons les fonts estadístiques que utilitzes, pot estar el percentatge en torn al 13 al 15% com a molt. Mentre que en altres països, tot i que està augmentant la propietat i baixant el lloguer, el règim de tenència encara és molt més alt. Hi ha països que estan al voltant del 40, del 45%, del 35%, a la mitja europea. Per què és això? Doncs perquè ha hagut un fet fonamental, parle d'Espanya, perquè si no se mos menja el temps, i és a partir dels anys 50, com hi havia un problema d'habitatge greu, ja abans de la guerra i després de la postguerra sobretot, al principi se va intentar resoldre mitjançant actuacions públiques els blocs estos de vivenda protegida dels anys 40-50 i principis dels 60, però l'any 57 se va crear l'Institut Nacional de l'Habitatge i a partir d'aquest moment començaren el tema de les vivendes subvencionades. És a dir, es va fer l'opció no de produir vivendes com en altres llocs d'Europa on el parc públic d'habitatge és important, hi ha bona part d'aquest parc públic d'habitatge està en lloguer, sigui a Anglaterra, sigui a
Suècia, sigui Holanda, sigui Alemanya. Per contra, el que es feu és fer-nos a tots propietaris. Tractar que tots no, perquè hi ha gent que no pot ser-ho, però la major part de la població accedir a la propietat de l'habitatge. És un tema que té un gran fons polític. La població que està lligada a l'habitatge en propietat és menys mòbil i té més problemes, diríem, és més conservadora, diríem. Per tant, d'alguna forma, el franquisme agafà l'opció que aquest país fos un país de propietaris, quan abans dels anys 50, inclús la gent rica, la gent que tenia possibles, vivia en règim de lloguer moltes vegades. Això ha fet que, al subvencionar a la gent per a que comprara habitatges, mitjançant el banc de crèdit hipotecari, en principi, després les caixes d'estalvi i després els bancs, el que ha passat és que aquesta demanda és la que ha anat al mercat i ha permès que un sector immobiliari que existia perquè no era massa important, en 40-50 anys es convertirà en un dels sectors més importants de l'economia. Això, en el món immobiliari se parlava de que el creixement immobiliari d'aquells anys explicava fins al 25% del PIB. És a dir, s'ha generat un mercat molt potent perquè el que s'ha fet ha sigut no descartar la producció pública d'habitatges per a centrar-se en la subvenció al comprador o a la pedra, de fet se subvencionava més als promotors, i muntar tot un tinglat per a que a poc, i a base d'anar a poc a termini, a vegades les hipoteques, quan estava el boom immobiliari, les hipoteques arribaren a... Alguna arriba a 50 anys, però a 40 era normal, perquè evidentment al preu de les vivendes o te fan un pla llarg d'hipoteca o no pots pagar-la. Aleshores, les bombolles el que fan és acceleren l'increment de preus i fan més visible el problema de l'accessibilitat. Aquest percentatge de població que no pot ni comprar, perquè els preus, com veurem després, estan fora del seu abast, ni tan sols llogar, perquè el lloguer està vinculat en el preu final. Si un lloguer ara que costa 700 euros mensuals, aleshores tens que guanyar-ne 1.500 com a mínim per a que l'esforç no sigui tan bèstia que no puguis accedir. Per tant, diríem que nosaltres, des dels anys 50 fins a fa 4 dies, fins a l'últim pla d'habitatge del 2018 al 2021, s'ha potenciat la compra d'habitatges via préstecs hipotecaris, s'ha afavorit mitjançant la desgravació fiscal per a fer-la més atractiva. La gent deia que per què anaves a pagar un lloguer que no tenies res teu, mentre que en canvi si anaves a comprar-la al final tenies un valor, el qual és discutible que econòmicament sigui rendible tindre sols una vivenda, altra cosa és que tinguis més d'una, això sí, o 2, o 3, o 10, o 20, o 1.000, però si tens una per viure, el negoci és discutible com a bé d'inversió de capital. Aleshores, vaig a mirar a veure, perquè si no me perdré. Hi ha unes dades prou oficials, a més, oficials o d'estudis recents, i és que al 2030 se preveu que hi hagi 6 milions de noves llars. Però d'aquests 6 milions de noves llars que se preveuen que hi haurà d'ací al 2030, vora a 1,5 milions, 2 milions, se calcula que estan fora del mercat. És a dir, que el problema de l'accessibilitat és un problema estructural, un problema que no té solució a curt termini, que té una solució que ja veurem després les polítiques a mig i llarg termini i que anem a conviure amb ell perquè, evidentment, el desajust entre els nivells d'ingressos i el nivell de despesa que cal fer per tindre un habitatge, aquest desajust és gran en aquest moment i raonablement continuarà sent gran en els pròxims anys. Per tant, solucions miraculoses, en el sentit que es pugui resoldre el problema de l'habitatge a 5 anys vista, doncs jo crec que seria un error plantejar-ho com una qüestió que és fàcil de resoldre, almenys en la meva opinió. Altres dades, abans de passar a les polítiques, és la següent. És a dir, evidentment, en aquest país, des de l'any 40 al 2011, s'han fet 12 milions d'habitatges principals, dels quals 6 milions són protegits. És a dir, que hi ha una qüestió curiosa, i és que quan el mercat està calent, està bé, és rendible, la vivenda de protecció baixa i la vivenda lliure puja. Va anar en sentit invers. I això passa que els màxims de vivenda protegida van ser el 63 al principi, el 95, a raïs de la crisi del primer bombolla immobiliària,
i el 2012 a raïs de la segona bombolla immobiliària. En canvi, quan estava el mercat allò calent, que diuen, aleshores el percentatge de vivenda protegida baixava al 20, al 10, al 20. Tinc que dir una cosa, se m'havia oblidat, i és important. És a dir, el tema de la VPO, tal com normalment se coneix, no resol en absolut el problema de l'habitatge, tant si és en règim de compra com si és en règim de lloguer. Per una raó molt senzilla, perquè el preu de l'habitatge, ara una VPO, ara ja no hi ha en l'últim pla de l'habitatge, però fins al 2018 sí que hi havia règim de vivenda protegida, en el mercat, si hi ha de compra-venda o de primera adquisició, pot estar, grosso modo, al voltant dels 180.000 euros. Dic una xifra aproximada. 170, 180, el mòdul que estava més o menys corresponia a una vivenda de 90 metres quadrats útils, estava per 180.000 euros, que és una quantitat que, de qualsevol forma que vulguis adquirir-la, suposa un esforç important. I, evidentment, els lloguers estan en proporció a això. De fet, hi ha una xifra, el que és una miqueta antiga, antiga vol dir que és de 2015, no? Que té un cert interès, i és que el 2016 el preu mig del lloguer estava per 767 euros, el preu mig de la compra-venda 153.000 i l'esforç mensual per hipoteca al voltant dels 546 euros. Vol dir que si deixem que el problema de l'habitatge simplement siga aquella gent que pugui adquirir un habitatge o llogar-la, aleshores el problema de l'accessibilitat d'aquella gent que està fora es mantindrà. Es mantindrà i, per tant, la VPO, que moltes vegades és l'Ajuntament, anem a fer VPO, la VPO no és per a pobres, la VPO és per a gent de rendes mitges, mitges baixes o mitges, i evidentment el mercat lliure és per a rendes mitges altes o altes. Aleshores, per tant, l'esforç que representa l'habitatge, hi ha una font estadística, una font d'informació que jo crec que és recomanable, que són l'enquesta de condicions de vida, que hi ha una versió europea d'Eurostat, que permet la comparació en altres països. I val la pena mirar-ho perquè, evidentment, si vols tindre referència, per exemple, hi ha una dada, i és que el percentatge de vivenda social en Holanda, vivenda social vol dir la vivenda no de VPO, sinó aquella vivenda que va destinada a gent amb baixos ingressos, que és de promoció pública, el que s'entén per vivenda social, que la gent normalment hi ha una certa confusió, fins ara no fa molt, entre VPO i vivenda social. La VPO és de mercat, és el que els promotors fan, i la taxa de guanys de la VPO no és molt més baixa a l'habitatge lliure, i no resol el problema. De fet, així en València, qualsevol observador, tots els habitatges que estan promovent-se i se promouran en els pròxims anys, que són els famosos PAIs, és a dir, el PAI de Nazaret que està acabant-se, el PAI de Quatre Carreres, que ara que està el sector revifant, el PAI que acaben de fer Rare de la Fe, el PAI de Malilla de l'altra part de la Ronda, el PAI de Patrais, tots els PAIs, més el PAI de Vinival en la Moralla que està per fer, tot això no resol cap problema, perquè, de fet, els preus d'eixida ja no són ni de VPO tan sols, solen ser vivendes lliures, encara que hi ha un percentatge de gent d'habitatges de protecció oficial. Per tant, jo crec que, en definitiva, i per no allargar-me massa, la qüestió de l'accessibilitat la tenim ahí, i el que hi ha que intentar aclarir és quina política pot minvar el problema, pot reduir-lo. A poc i amb precaució en el sentit de no fer-se massa esperances, perquè això costa diners. Aleshores, el que està clar és que per a tal de minvar o aminorar l'efecte de la necessitat de l'accessibilitat, sols hi ha una via raonable, i és l'increment de les vivendes, els habitatges en règim de lloguer social, per tant, accessibles, a raó d'ingressos. Cada comunitat autònoma té el seu, com ara ja és una competència autonòmica, tot i que ja la legislació general fa una mica la seva política,
I, en la meva opinió, la política més escaient, més exitosa, o que pot servir de referència per tal de veure què es pot fer en el tema de l'accessibilitat, és la que està fent-se des de fa uns anys en Euskadi, que de fet és l'única comunitat que jo sàpiga que ha fet un pla d'habitatge, que ha fet l'avaluació de lo que realment han aconseguit. I si se miren els documents de la política d'habitatge d'Euskadi, hi ha 3 potes bàsiques. Una és la producció pública d'habitatge en lloguer social, de lloguer baix. Una altra és la rehabilitació, que evidentment hi ha un problema molt greu en aquest país, i és que el parc immobiliari està molt envellit, perquè hi ha molts habitatges que s'hauran fer en l'època dels 60 i dels 70, ja tenen 40, 50, 60 anys, hi ha molts barris perifèrics que estan necessitant rehabilitació, que a més és una activitat que té un efecte positiu en el creixement econòmic, perquè arrossega activitat, i no és com la nova construcció de nous habitatges, se reutilitza el parc existent. Per tant, és producció d'habitatges socials en lloguer, rehabilitació i ajudes a la gent per a que pugui accedir fins i tot a aquest lloguer social. Insistís, lloguer social, habitatge social i habitatge VPO. La VPO ja l'últim pla d'habitatge ha desaparegut com a política bàsica d'habitatge en Espanya. Però durant 50 anys hem estat tots allò. Inclús el planejament fa reserves de sòl per a VPO, inclús, però diríem, si tu en un pla de desenvolupament urbanístic tens una reserva de sòl per a fer vivenda de protecció oficial, fas VPOs. La VPO no resol el problema de l'accessibilitat. És una via que serveix per a aquella gent que pugui accedir. I, quan té un preu taxat, que no és la vivenda lliure, diem, si pots accedir a pagar en 30 o 40 anys els 180.000 euros, pots resoldre. I si tens una vivenda antiga que la pots vendre i pots anar-te a una vivenda millor, doncs aquest fragment de demanda solvent sí que se pot resoldre. El que no se pot resoldre és aquella gent jove que té treballs precaris, temporals, o gent major que no té recursos. Aquesta gent necessita un habitatge i el mercat no dona la solució a l'habitatge. A banda de la política d'Euskadi, està un tema que està ara de moda des de fa temps, que jo tinc dubtes, tot i que crec que també que hi ha que valorar-ho. El tema de la limitació dels lloguers. Ara mateix hi ha un contenciós important des de fa un temps llarg entre el PSOE i Unidas Podemos per el tema de que, com sabeu, Ábalos, que fou ministre fins a fa mes i mig o així, defensava la idea de que el que hi havia que fer és incentivar al mercat, als propietaris, al sector immobiliari, a oferir més cases, més vivendes en lloguer. I Unidas Podemos estava més per la tasca de limitar en les zones tensionades, que és un tema complicat, a veure que és una zona tensionada, el tope màxim, diríem, posar un límit al lloguer. Home, això, diríem, per evitar especulacions, jo no crec que siga contraproduent. Això de que l'alarmisme aquest de que això no se pot, la dreta, evidentment, diu que tot això és confiscació i tot. Limitar el preu del lloguer és una mesura, però jo crec que és una mesura, en tot cas, complementària i inferior en importància a el que acaba de dir, a la producció pública. Hi ha que fer un parc públic de vivendes, el problema és que no tenim ni sol, el sol que hi ha disponible no s'utilitza més que de tant en quant, perquè els ajuntaments ja no tenen quasi patrimoni públic del sol. Encara que, segons la llei, una part de l'aprofitament dels nous desenvolupaments té que anar a formar part del patrimoni públic del sol, però aquest patrimoni públic del sol en aquest moment és molt baix. Per tant, fa falta un esforç pressupostari gran per a resoldre el problema. Limitar els lloguers? En les zones tensionades, perquè no hi hagi un abús, si hi ha un increment de demanda, que no se pugen a la figuereta els preus. Doncs bé, especialment fa 4 dies en Berlín han aprovat el referèndum l'expropiació de vora 200.000 vivendes en mans de grans propietaris de vivenda, però els va costar, si és que al final no és vinculant del referèndum, s'ha aprovat per 58 a favor i 38 en contra, però això a Berlín, que és una ciutat on el lloguer és molt important, li va costar de l'ordre de 11.700 milions d'euros
perquè hi ha una compensació als propietaris d'habitatge. Bé, ho han aprovat, no sé si ho posaran en pràctica, si podran pagar-ho, però hi ha moviments respecte de limitar en alguns llocs el preu dels lloguers, que no dic que no siga positiu, però jo som més partidari de la via que he dit abans. Inclús així al País Valencià, fa 4 dies, també vaig dir una mica la intenció de la Conselleria d'Habitatge, que està en el govern de coalició del Botànic, de penalitzar els propietaris que tinguen moltes vivendes i que les tinguen buides més d'un any, sancionar-les, perquè el Tribunal Constitucional no deixa la via de l'expropiació expedita i, per tant, diríem, estem en terrenys de possibilisme. Jo crec que, francament, o sincerament, el problema és un problema greu des del punt de vista social, és un problema que hi ha ciutadans de primera, de segona i de tercera, i crec que bàsicament hi ha que tindre clar que si no se dediquen molts més diners del pressupost tant de l'Estat com de les comunitats autònomes a resoldre el problema mitjançant la creació de parc de vivendes en lloguer social i rehabilitació, doncs el problema primer no es resoldrà i segurament té possibilitats d'agreujar-se en el temps. Això és una mica el que jo entenc, bàsicament, el que volia explicar. Volia mirar si segurament m'hauré deixat coses perquè és complicat resumir en poc de temps un tema que és relativament complex, però no vaig a avorrir-vos més i suposo que confie que saps que entès el fil argumental, que és molt senzill. Per a rematar, dic, hi ha un problema d'accessibilitat, més important la gent que no té accés, menys important en la gent que té un sobreesforç, però l'important és aquella gent que està fora del mercat, i això requereix una actuació pública fora dels mecanismes del mercat, que fins a fa poc no s'ha plantejat, tot se confiava que el sector privat resoldria el problema, el sector privat no resol el problema, és a dir, les bombolles inclús l'agreugen, i si no hi ha una actuació pública forta i decidida i permanent en el temps, el problema és que aquestes polítiques, perquè tinguin efecte, no es poden fer sols en 2 anys i després ja han fet alguna cosa. És com tot. La formació professional, per exemple, que és una altra assignatura pendent, els països de centre i nord d'Europa duen ja dècades que això no ho toquen i incrementen el pressupost de la formació professional. En l'habitatge és el mateix. O tens un esforç continuat rellevant al llarg d'una o 2 o 3 dècades o l'estructura no variarà i el problema d'accessibilitat es mantindrà o, en el pitjor dels casos, s'agreujarà. Crec que això és tot el que volia dir-vos en el temps que no sé si m'hauré passat, però si teniu algun dubte i podem estar en contacte, hi ha forces estadístiques, hi ha referències concretes que vos puc proporcionar en la mesura que es puga posar en contacte amb mi. Moltes gràcies per l'atenció.